Somiant en poder ser el millor del món. Benvinguts a la nit friki. Els crits que donen són tan forts que fan tremolar el cel i els cors bateguen morts de cansament. Els crits que donen són tan forts que fan tremolar el cel. Qui serà? Qui serà? Qui serà el que guanyarà? Somiant en poder ser el millor del món. Benvinguts, cavernaris, un cop més al podcast de la nit friki. Avui, mestre, Ui, qui tenim avui? qui tenim avui? Avui tenim a Quique Hernández. Avui tenim a Quique Hernández, que podríem dir que ha tornat el nostre Quique. Benvingut, Quique, com Hola, estàs? què tal? Què tal, cavernaris? Com estàs? Molt bé, molt content d'estar aquí amb vosaltres. Ha costat molt portar-te. Bueno, Uns quants mesos, més de 12 i de 20 mesos portar-te aquí. però, no, ha T'has fet costat, però estic encantat d'estar aquí. T'has fet rogar, I espero que vosaltres també, Oh, no? encantats, Sí, home. no, jolín. Sí. Amb el més enllà que et tenim preparat, es nota que en teníem ganes, eh? Molt bé, molt bé. Bueno, escolta'm, mestre, et sembla si primer, i a tu també, Quique, fem un petit repàs de tot el que ens has donat durant la nostra infància? Et sembla bé? M'encantaria. Perquè hem vist que ets en aquí. Ojo, Quique Hernández, atenció, cavernaris, escolteu. Actor, director, cantant, llicenciat en ADE i economista, que això ho parlarem després. Bueno, això de llicenciat i ADE i economista és el mateix. Ah, bueno, sí. Bueno, És un gran savi. És un gran savi. No, és el No mateix, són guants. és la carrera de direcció O sigui, d'empreses. no és un apartat Que, diferent. per cert, és molt avorrida, per mi va ser molt avorrida, perquè a mi el que m'agrada és lo artístic. El no? arte. Però bueno, Ho parlem després, això. Ho vaig comencem després. aprendre coses interessants. El Quique ha fet doblatge, com hem dit, i en català hem vist registrats 249 títols. Anar a la web, és a dir, registrats. N'hi haurà més, però els que estan allà a la web són aquests. Sí. Vull dir, i per exemple, tenim la veu del Son Gohan adult, Sí. en el Z, el GT i a Super, l'Ivankov de One Piece, us explota el cap, cavernaris, amb l'Ivankov de One Piece, Iruka Umino i molts més a Naruto, que és una cosa que s'està fent en format actual, que és No actual. fa massa, No, no fa- vull dir, tot van de part ja, això. Després tenim la primera lluna de Kimetsu no Yaiba, Sí, l'Enmu. també com un parell d'anys, no? Més o menys. Ben o bé. 3. Sí, molt xulo aquell personatge. Ben bé, ben bé. Sí. El Tren Infinit el vam sentir per primer cop, aquest, a la Fer pel·lícula. en català i castellà. Aquest. Exacte, en tots els idiomes. També en tens Que, per cert, em van dir que va ser la pel·lícula de cine més vista al Japó. Podria ser. Sí, sí, no, és la que més sí? taquillera de moment. Sí. Sí. Podria ser, tranquil·lament, sense despentinar-nos. Tens el Takashi Fuji, de Corrector Yui, que és una sèrie d'estes antiga. De XLA. I el Tanto, perquè en aquí em mola molt que posa que vas fer el Winnie the Pooh a la pel·lícula del Tiger, que aquesta pel·lícula és del 2000. I el Winnie the Pooh. Ni me'n recordo. Tu. No. No. Bueno, si ho veiés, me'n recordaria. Lo sé, ya me ha saltado encima un montón de veces. Pues El Winnie the Pooh. Tremendo. I després també Ui, és de la Lliga dels Barrufets. home, Ah, sí? Vaig fer un barrufet, sí. Dos en aquí posa. Que vas fer el Presumit i el Gandul. Sí. Tots dos. Jo precisament soc presumit i gandul. Ets les dues Sí, coses. sí, Anava a dir, sí. anava a preguntar-te amb quin t'identifiques més. cuidao que el Joan Sánchez era poca traça. El Joan, és veritat. Pobre Joan, tio. No. A mi em defineix el poca traça, sempre. Presumit perquè ja tenim una edat els boomers, no? Tenim Sí. una edat i ens hem de cuidar, ens hem de pentinar. Em vaig posar cabell a Turquia. Això és de Turquia. Has passat per Turquia? Sí. Sí? Hòstia, Sí. no ho sabia. Sí, Jo estic molt sempre content. he dit que el dia que se m'acabi... Perdó, vaig ser el primer actor de doblatge que es va posar cabell a Turquia. En sèrio? Sí, i després m'han seguit uns quants, Em sembla que farem No un sé, reel d'això, no sé si ho diran, però jo ho dic tranquil·lament i estic encantat. Sí. Bueno, O sigui que soc presumit... No, tampoc massa, No, una mica. Per anar a Turquia, però ja I està. l'altre, que Gandul? No, Gandul no. Quan una cosa m'apassiona, estic allà a tope. Sí, no sóc Gandul. el Gandul Més presumit que el Gandul. Gandul l'apassiona dormir. Ah, sí. Hòstia, O sigui bueno... El dissabte sóc Gandul. Segueixo. També l'hem sentit en sèries, que aquí sí que és veritat que hi ha molts ambients. Hem vist que has fet molts ambients, en català sobretot, i has aparegut en sèries com Començo, Evangelion, un membre de la Cili, aquí, Asterix i Obélix, Kochikame, Shin-Chan, Candy, Planetes, Rantaro, La núvia cadàver, Doraemon, Death Note, Bleach, Mazinger Z, Kung Fu Panda, del revés 2,
Kuroko i el bàsquet, Assassination Classroom, i em deixo moltes més, però aquestes són les que crec que la gent coneixerà més. Bueno, el Doraemon vaig fer un que feia la casa. Sí, el Doraemon. Que construïa la casa amb el fill. Pot ser. Sí, que es volia lligar a la noia, no? Ai, no ho recordo, això jo. És que són molts vaig episodis. personatge que va sortir uns quants episodis. Vale. Sí. Alguna cosa que tu diguis, Magori, no has dit això? El de bàsquet, com es deia? El Kuroko i el bàsquet, sí. Ah, sí, que vaig fer també la cançó, no? Ah, tu parles, Sí. això és un altre apartat. Tu Ah, estàs vale. parlant de Slam Dunk. Sí, Allà exacte. vas fer algun personatge, a part de l'opening i ending? No me'n recordo, potser sí. Algun ambientillo. Segur que sí, segur Vale. que sí. Perquè aquí és on anem amb el tema musical, que això va després. Ah, vale. Seguim amb el doblatge en castellà. Doblatge en castellà, amb els 30 i pico d'anys que portaves de carrera, n'hi ha 963 títols registrats, que és més del triple que en català. El tanto, eh? Sí, perquè quan vaig començar a doblar en català més tard, Vale. primer feia castellà i vaig dir, ostres, tu, això de doblar en català és un repte, no? I vols que t'expliqui com va passar? Doncs sí, perquè abans de dir alguns Mira, dels títols, jo, vull volia, sentir-ho. jo parlava català més o menys, no? I aleshores dic, jo vull doblar en català. Per doblar en català, el català ha de ser perfecte, perquè després tot passa per un lingüista i tal, i que ha de ser perfecte. Aleshores, Va fer un... Pare, vull doblar en català! pare, vull doblar en català! Bueno, i aleshores, la Roser Aldabó, que és una dona preciosa i que té un català perfecte, va venir a casa un dia. Va I venir em a casa dir, teva? Sí, perquè som amics. Et va I em passar el dir- relleu? Em va dir, sí, la son gran petita. Em va dir, escolta, en català hi ha aquestes vocals, la A, la E, la I, la U, la O, la O, la E, la neutra. La neutra, que és... I la coma catalana. I jo, com sóc músic, tinc facilitat per imitar idiomes. De fet, em convoquen molt per fer personatges amb accents, perquè els accents és difícil de fer. Per exemple, quan has de fer un accent alemany, la gent sempre fa per què em dius això? I no, l'alemany no diu per què, diu per què. Diu, es pot confondre amb el francès. Com sóc músic, tinc la facilitat d'imitar els idiomes. Vale. Saps? Sí. I bueno, la Roser em va ensenyar aquestes coses molt ràpidament. Vaig començar a llegir cada nit llegir una miqueta, cada nit 10 minuts cada dia, i la Roser Cavaller, la gran Suelen de Dallas, em va ajudar molt, em va convocar molt, i allà vaig començar a doblar en català. O sigui, vaig començar una mica més tard que el castellà. Vale, per això hi ha el triple de títols en castellà. Per això. Alguns d'ells, per exemple, que aquesta us explotarà al cap, que Bernari és al tanto, Buah, Yusuke Urameshi, Sí. de Yu Yu Hakusho en castellà, ets tu. Aquesta va ser llarga, sí. Que en català fa el Claudio Domingo, Sí. i tu la vas fer en castellà. Sí. Aquí tinc també un grande, que molts ho sabran, Otacon de Metal Gear, Ostres, sí. personatge de videojoc. Otacon, sí. Només s'ha fet el primer... Sí, és com un referent per la gent dels videojocs, aquest. Bueno, i pels que no són massa el videojocs. Metal Gear, no? Claro. Sí, de fet, fa no sé, ni un mes vam anar al Saló de Manga de Múrcia Sí? amb el Vallès, amb Alfonso Vallès, que és L'Snake. l'Snaker, L'Snake. i bueno, la gent estava com boja amb aquesta història. Mare meva. Sí. I a més s'està fent com un doblatge de les cinemàtiques, sí, hi ha un no? grup de gent, que el Melinas, perdó, el Nacho, i que van anar gratuïtament, per amor a l'art, però molt agraït de fer-ho, ho fem i doblem escenes i tal. Però han comptat amb gent com la Maria Luisa Solà, Sí. el Dani García, el Salvador Vidal... Personatges que no tenien veu en castellà perquè només es va doblar el primer joc. Exacte. I personatges que surten al segon, tercer, quart i cinquè joc els estan fent el càsting ells mateixos. Han dit, Exacte, aquí sí. pongo la Maria Luisa, aquí poso aquesta altra, aquí I poso... la gent encantada. Vull dir. Clar. I els habituals, tant tu com l'Anna Maria Camps i l'Alfonso, hi sortiu, que ja hi sortiu abans i sou encara, mare meva. Seguim. Ohiro de My Hero Academia, que és un personatge... Sí, aquesta encara l'estic fent, em Exacte. sembla. Sí. Després aquí us explotarà el cap també. A les Supernenes vas fer en Lincoln. El Lincoln, sí. Ojo, és... Acordava d'aquesta manera, sí. Bueno, en castellà. En castellà. ¿La novia de Cactus? El... El Lincoln estaba enamorado de... Ah, vale, sí. No, el la novio. Cactus estaba enamorado de Exacto. Lincoln. Sí. Aquell li agradarà el DAC. El Ganso Manso i molts altres més d'Hores Aventures. Mayordomo Menta. Sí. Mayordomo Menta. Sí, molt xulo també. Vale. I després d'imatge real també t'hem vist en sèries com per exemple Silo i pel·lícules com Oppenheimer, Wonka, Godzilla i Kong, Batman, la nova última que han fet,
Expediente Warren, i espera, perquè ara ve el bo, ara ve la guindilla. Wonder Woman, Homeland, Pirates del Caribe, la última de Venganza de Salazar, a CSI també té un sentit, El Mentalista, El Hobbit, 28 després, la de El Sonido del Trueno, que es una película dolentísima de viajes temporales, rollo efecto mariposa, que es muy mala, de efectos especiales. Sí, O sea, pues has escrit. Aquesta no me'n recordo. he puesto malíssima, en plan, Sí, acordar-me sí. de que és mala. Hola. Però, aquesta m'ha fet molta gràcia perquè, a més, tu vas participar a la pel·lícula de It, Ah, sí. el pallasso... Sí. El justiciero, no m'ha dit. Sí. Aquesta nova que han fet, on el Marc Gómez fa el protagonista. Sí, a la nova la vaig participar. Fas el Rabino Uris, a la nova. Sí. Però al tanto, perquè a la pel·lícula de l'any 90, que és l'original, que sortia el Tim Curry, el protagonista, tu vas fer un nen allà, feies en Bill. Sí, un nen, sí. O sigui, has fet un Jo altre me'n personatge... recordo quan em van donar aquell nen, pensar, ostres, tu, com ho faig, això? Perquè, clar, era un nen molt petit, Clar, i a l'any 90 que tu ja tenies 20 anys. 20, vaja. No, sí, 20 anys. Home, ja- Però, bueno, sempre he tingut... La meva veu és jove. Vull dir, les veus no es fan velles, les veus. No. Es fa... És l'energia, no? Quan un dobla un senyor gran, jo, per exemple, et puc doblar un jove i un senyor gran. Quan fas un senyor gran, l'única cosa que canvia és l'energia, que parla més a poc, ja me la veu una mica més així, com més cansada, però no has de posar una altra veu, No, claro. saps? La veu no... Es la veu- transforma, és com l'energia. si està ben col·locada la veu, si està ben col·locada i utilitzes l'estructura vocal bé, la veu sempre està. Sí, clar, si fumes molt i tal, es va espatllant, no? Però sí, vaig fer aquest nen. I bueno, no sé, ni me'n recordo com va quedar, però segurament... És que hi ha diversos doblatges d'aquesta pel·lícula de It de l'any 90. Ah, vale. Hi ha la versió per televisió espanyola, que és On surts tu, que es va fer a Barcelona. Sí. Hi ha la versió, al tanto, per a aerolínies. Ah. Que això ho he trobat molt, jo. Sí. Sí, això es feia abans. Ho he trobat molt de dir, versió tal, a la web del doblaje.com, versió en aerolínies. I dius, se feia un doblatge només per la versió de la que et posen als avions. Jo flipava. I després hi ha una altra que està feta, no me'n recordo on. La de Telecinco, pot ser? Sí, hi havia una altra versió. Hi ha 3 versions de la pel·lícula It, de l'antiga. És que va haver un moment que a Telecinco doblava en català. Ah, Telecinco? Sí. Sí. Això el Daco recordarà més que jo. Algo... Més Antena 3 ho van que provar, Telecinco. ho van provar de doblar en català, però després ho van deixar de fer. Més Antena 3 que Telecinco, amb el Simpson. Sí, no, perquè jo me'n recordo que vaig fer de Telecinco aquella sèrie de joves tan famosa, no me'n recordo com es diu. Sensación de vivir. Sensación de vivir. Sensación de vivir, Beverly Hills. Sí, jo feia un d'aquells Sí. en El català. Rando amb el Dylan, no? Ah, exacte. Vale. I a més. Doncs jo, Dac, fet aquesta presentació, m'he deixat coses, no us penseu, però aniran sortint a mesura que anem fent les preguntes. Et sembla? Sí. Sí? Doncs jo, per reservar això per més tard, tiraria per la pregunta número 1. Bueno, comencem. Sí, comencem. Comencem. Quique, Digues. en quin moment decideixes dedicar-te al món de l'actuació, en general? Home, jo de tota la vida m'ha agradat fer el burro, interpretar, fer riure, ser el centre d'atenció. Sempre m'ha agradat això. No? Vull dir que això no és una cosa que ho vaig decidir, sinó que això es porta dins. No? Però un dia jo havia repetit COU, em quedaven 2 assignatures, Sí. i baixava, em refereixo al tema del doblatge, Sí. I baixava pel carrer Balmes, perquè anava a l'Institut Montserrat, baixava pel carrer Balmes, em vaig girar al carrer Sant Eusebi i vaig veure Escuela de Doblaje, Escola de Doblatge. Dic, hòstia, En els 2 idiomes. sí, Ah, que interessant això. Que xulo el doblatge, no? I vaig entrar i vaig preguntar. Valia 200.000 pessetes. D'aquella època era bastanta 90, pasta. eh? I jo pensava, la meva mare això no m'ho pagarà, perquè pensarà que és un caprici. Hòstia, m'ho va pagar. I vaig començar ja a fer I vaig fer una prova per entrar. per sorpresa teva, t'ho va pagar. Sí, m'ho va pagar per sorpresa. No és que sigui la meva mare una tacanya, No. Però jo potser pensarà que no és una cosa molt interessant per mi, o el nen que estudia una carrera, saps el que t'ho vull dir? Ja. I ella va sentir potser que era el meu, no? Claro, I és mira, que- estic molt content d'aquell dia, no? Però jo, quan tenia aquella edat, no sabia dir la R. Deia Enrique. Vale. I vaig fer la prova a l'escola dient la R així, no? Però vaig pensar, com ho puc fer?
I saps quin take em van posar? Quin? De la Cagney i Lacey, una sèrie que van fer Cagney a i Lacey, TV3 la de la- sí, les- en català i en Les castellà. detectius aquelles, sí. I un take que posava otro robo en Park Avenue. Otro robo en Park Avenue. Hòstia, ara m'han posat 2 R's seguides, tu. Com ho faig, això? I vaig pensar, què faig? Va, diré la R suau, otorobo. I vas dir otorobo, i em van deixar entrar. Hòstia. Em vaig deixar entrar i vaig anar a una logopeda, em van operar el frenillo que tenia sota la llengua, me'l van treure i bueno, la R era perfecta. Vamos, el frenillo... Sí, sí. Allà va començar la qüestió del doblatge, però la qüestió del teatre i tal, més o menys als 20 anys també, 21, vaig començar en un grup de teatre. Va vinculat això, la pregunta. Vaig començar sempre m'ha agradat cantar, a fer classes de cant, bla, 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 i bueno, allà va començar, als 20 anys, 19, més Els o menys. 20, 19, 20. Vale. El doblatge als 18. El doblatge als 18? No, 18 i 19. Bueno, Sí, més o menys. què és això? Al final, la Xixi li va pagar els estudis en Son Gohan. Que maco. Tot lliga. T'has fixat? Perquè no vol que sigui un perdulari, el seu Clar, fill. clar, clar. Vol que sigui un gran savi. Exacte. Bueno, vol que estudis. És això, sabíem que, a part de fer doblatge, has fet moltes més altres coses. I per això t'hem preguntat que com decideixes dedicar-te al món de l'actuació en general, perquè fas moltes més coses. No les hem dit, però n'hi han sortint ara. És que jo crec que és molt interessant fer moltes coses diferents. Perquè si només fas una cosa, penso que la vida és una oportunitat de fer moltes coses. I dintre de lo que un pot fer, no? Sí, clar. Doblatge, teatre, cantar, jo què sé, musicals... Aquí estamos. Aleshores, tu recordes el teu primer take? Quin va ser i a on? I tant. Vinga, va, I tant que dispara. sí. Això ens agrada, això als I tant, cavernaris i tant, ens agrada, va. I tant. Dispara. Mira, va ser... em va cridar un senyor que es deia Vistany. Màrius Vistany. Sí. Llegendari, aquí ho recordem molt. És Llegendari, llegendari no? per Bola de Drac. I Doctor Slum, sí. Exacte, l'Arale, no? Sí. També. Que per cert vaig estar a l'Arale, també. Ah, no l'hem dit, aquest. Vaig fer alguna coseta a l'Arale, No l'hem me'n dit. recordo, perquè em varen convocar. No l'hem posat, aquest. Doncs vaig anar allà, suposo que vaig anar abans es anaven als estudis i tenies que estar mirant com ho feien abans que et convoquessin. Fent sala. No entraves directament. Claro. Era molt més difícil que ara. Sí. I... T'havies de quedar allà com una planta. Exacte. Però era superxulo, no?, veure els actors, sobretot quan veies actors com, jo què sé, me'n recordo un dia al Sonobloc i veia la pel·lícula aquesta, la Mujer de Rojo? No, la Mujer de Rojo no. Pretty Woman, perdona. Woman, vale, Pretty sí. Woman. Ostres. Veient la Mercè Montalà i em sembla que el Manolo, o no sé qui era, no, el Solans, com doblaven, i jo deia, ostres, quina meravella. Saps què pensava? Pensava, que fàcil. Que fàcil Sí, és claro, això. I saps per què? Per què? Perquè quan un fa una cosa bé, és fàcil. Claro. Ho veus fàcil. Quan tu veus el Pavarotti cantant, dius, hòstia, que fàcil és cantar. No, que fàcil ho fa fàcil, no? Claro, claro. I quan una persona fa fàcil alguna cosa és que ho fa bé, no? Sí. I ara m'he perdut. Per on anàvem? Per al... Ah, sí, el primer take. Si recordes el primer take. El primer take, això m'enrotllo molt. Bueno, el primer take que vaig fer va ser a uns estudis que es deien Dobby, Dobby, que el portava el Mario Vistany, Màrius Vistany. que el seu fill va sortir i va fer molta gràcia al documental aquest de TV3, Exacte. que parlava de tota com feien el negoci, no? I allà vaig fer el primer take que me'n recordo que era Hola, Sandibel! Que era un nen. Vale. I aquest Hola, Sandibel, la sèrie es deia Sandibel, em sembla. Sí. Una sèrie... No, és que era el Sandibel. Hola, Sandibel, no? Pues Sandibel. era un nen que deia Hola, Sandibel! Me'n recordo perfectament. Inclús tinc la fotocòpia del xec a casa. Ah, sí? Del Sí. xec? Igual que el Marc Zani va ensenyar el xec de quan va cobrar Exacte. fent de Goku. Exacte. Tu tens el de... Vaig fer 7 takes o així, no me'n recordo. I quan te pagaron, I me pagaron. Sí? Sí, clar. Ai, el xeque, quantitat. Al moment. Te'n recordes, del xec? Anaves a treballar... No, et pagaven la al pasta moment. rufa, quan va caure? Ai, no me'n recordo. No, en pessetes, clar. Segur que més cara. Ho pots trobar. Segur que més Home, cara. pots trobar, era això? el 80... Sí, Ho ensenyarem aquí en directe. Mentre la gent estiguin aquí, posem el xec, la foto del xec. Ah, Podrem bueno, o no sé si el trobaré. Ai, Ho intentaré, no Tinc sé. un prompter. El xec era de valor de tant, saps? Perdó. No, però es cobrava molt, en aquella època es cobrava més cara. Sí, doblatge. En comparació, no? Vols En dir? comparació, sí. Doncs feu d'or. Bueno, Doncs va ser molt emocionant aquell dia de doblar el primer take, no? Va ser com màgia, no? hombre. Sí. I al costat d'aquí, saps qui tenies al voltant?
No me'n recordo. No te'n recordes si... Jo crec que estava la Gisbert, Ah, la Maria Dolors Gisbert. No, la Gibert segur que era la Sant Nivel. Sí, era la Sant Divel, la Però Gisbert. seguríssim. Sí, la Gisbert era la Sant Divel. Sí. Gibert o Gispert? has dit? Gispert. Ah, Gispert, vale, vale. És que la Hola Sant Nivel, el que és la sèrie en castellà, jo sé que en català es va fer TV3, però arreu d'Espanya sembla que va ser venda directa amb Pot ser. VHS. Pot ser que hi ha moltes coses que són directes de VH Home Video, però bueno. Vale, el teu primer take és aquest, i la teva primera obra de teatre o musical, perquè són més cosetes i volem aquí destapar, què va ser? O sigui, obra de teatre... O musical, sí. Vaig començar als 20 anys a l'estudi Marriera, la Carme Marriera, la directora, que era la neta del Marriera, saps la joieria que està al costat de la Casa Batlló, que es diu Marriera? Sí, em sona. I que el Marriera era un tio que dissenyava joies, hi ha una papallona molt coneguda, també traduïa textos de Molière, era un burgès català que feia aquestes coses perquè ho passava molt bé. I també ho feia molt bé. Ara que estàs dient això, has dit Sí. Masriera i Joier, Sí, de Barcelona. sí, Doncs estic flipant ara, perquè no tindrà res a veure segurament, però el meu avi, sí. a Mataró, quan va fer la casa on jo estic visquent ara, a l'any 59-60, Sí. va fer la casa paret en paret amb la d'un amic seu, que es deia Masriera i era joier. Ah, I dius, no pot ser tanta casualitat, saps? No sé. Però clar, no desconec d'on te venia. ell vivia a Barcelona. Vivia a Barcelona. Vale, Sí. estic flipant, dic, hòstia, A la gran- el veí es deia Masriera i era joier, saps? Era en plan... A la Gran Via, a Bruc, Vale, i a dalt vale. de casa seva, vivia allà un pis supergran, Ah, claro. i a dalt de casa seva, Dubto va que fer, tingués. a l'àtic va fer un teatre. Vale. Dubto que tingués una casa a Mataró, aquest senyor. Tot de fusta, preciós, amb Vale, antiguitats. vale. Allà fèiem les obres de teatre. Allà, a casa seva, a l'àtic. Collons. Los ladrones somos gente honrada, tot una mica unes obres així Vale. en castellà d'aquest tipus, però el primer musical, la primera cosa que vaig fer i tan important, va ser un musical que es deia Òpera, Òpera, Toni Albà que, sí, la dirigia Toni Albà i Jordi Portí. va sortir a la tele, això, un Sí. reportatge fa temps. Sí. No parlem de fa 2 anys, parlem de... No, va tenir molt d'èxit, eh? Sí. Vam estar un parell de mesos o més al Condal, al Paral·lel, i després vam estar un any de gira per tota Espanya. Coi. I va tenir bones crítiques i tal. Va ser molt divertida, molt divertida. Perquè era cantar òpera, bé, però amb gags d'humor. O sigui, era superdivertit. Doncs mira, espera, que posem un tros. És brutal, això. És molt xulo, Ui, se't molt veu allà jovenet, Hòstia, sí. Hosti. Bueno, doncs vale. Bueno. Pues, pregunta 3, Dac. Quins han sigut els teus referents? Toma ja, En tots els àmbits, en tots els àmbits, sí. Teatre, doblatge, tot. Teatro. Cant, tot. Referents. Referents. Mójate. Això és molt difícil, no? Mójate. Perquè, bueno, referents en quin sentit? Pues tu t'has inspirat en aquest. Mira, saps què crec jo? Quan tu Referent, fas cony. alguna cosa... I què, un referent? Quan tu fas alguna cosa, l'has de fer des de tu. No pots imitar o intentar ser com una altra persona. Bueno. Això sí, per exemple, en el doblatge, no? A mi m'encanta el Luis Posada. O sigui, i el Roger Pera. Aquests dos eren com, des de petit, dos actors que m'encantaven. Quisiera ser pirata. M'encanten molts més. El Barau, per exemple. és que clar. Vull dir, i de dones, jo no et dic, no? Vull dir, la Solà, la Guiñón... Bueno, la Guiñón tenia una veu tan dolça, tan maca. Jo estic enamorat de la veu i de la persona, perquè quan surten vídeos transmet un carinyo brutal, de la Montalà. La Montalà, també. La Jo Montalà... quan he vist algun vídeo, entrevistes no massa, perquè no fa molt poca cosa, però, hosti, La Montalà és increïble. transmet una... I després estic enamorat al 250% de la Roser Contreras. Ah, sí. Fantàstica. Aquesta dona, la veu de la Bulma, és Fantàstica. meravellosa. Sí, Estic sí, enamoradíssim d'aquesta dona. Sí. Hi ha gent que ho fot molt bé, molt bé. A mi m'agrada molt. Clar, són gustos, Cadascú té els seus. I et diré, i jo que dirigeixo doblatge... Ah, otra cosa. pestanya, otra pestanya. Jo a vegades estic a la sala i dic, aquest actor ha fet màgia, aquesta actriu ha fet màgia. Ja. Hi ha gent que fa màgia, hi ha gent que ho diu d'una manera, no sé què fa, això és el talent, això és una cosa que es porta dins. Per això et dic, hem de connectar amb el que tenim dins, no? O sigui, referents sí, però sempre fer-ho des d'un mateix. Per exemple, jo no puc intentar cantar com aquell, he de cantar com jo,
com jo soc. No pots ser en Pavarotti, no? Que l'has mencionat abans. Has de ser tu. Potser sí que he d'imitar la tècnica del Kraus, del Pavarotti, del Domingo, no? Imitar aquesta tècnica que tenen tots els bons tenen la mateixa tècnica, no tenen una tècnica diferent. És com per parlar. Jo sóc molt especialista en la tècnica vocal. Quan dirigeixo, em fixo molt en com la gent col·loca la veu. Perquè la veu és molt important, perquè si tu tens un bon instrument, pots dir les coses millor, pots transmetre millor el que tens dins. És a dir, que si un actor intenta fer un registre que veus que per com treballa no li està sortint o no li està quedant com hauria de... Tu li dius, fes-m'ho així, que tu, pel tipus de caixa que tens, aniràs millor fent això. No bloquegis el diafragma, saps? Aquesta cosa de parlar així d'aquesta manera, això ho dic molt. Saps? Ets com un coach, un coach vocal, no? Clar, o sigui, no només dirigir la part artística, sinó la part vocal, no? Perquè soni millor. I perquè soni com aquell original. Clar. O sigui, que tu pots fer doblatge. Et falta un coach com el Quique i prou. Pots fer de Donatello i de Michelangelo. Clar que sí. Sí. El que em va costar a mi aprendre la R... també et va costar? Bueno, jo és diferent. Jo soy labio leporino, o sea que... Però... Ahí hay problemes de... Això del labio leporino del DAC és cert, que hi ha una dificultat. La R... Però la R la diu perfecta. La R la diu perfecta. Saps per què? Ràdio. De ràdio. Ràdio. Provocar, dir, jo vull parlar bé, per estar... Molt bé. Encara que a vegades foto... Feia podcast de ràdio, de videojocs, ell. Ràdios de videojocs. Bueno, d'anime. Programes de ràdio d'anime, perdó. Ja em diràs, vull sentir. No, però Mataró feies alguna també de videojocs. Sí, no, feia el Mataró Ràdio, feia un programa de manga i anime, sí. I no hi havia videojocs també allà? Sí, però això ho feia un altre. Bueno. Jo vaig fer això i després estava a Mission Tokyo i jo crec que tinc aquesta mínima soltura per això. Clar. Mínima soltura, no, té molta soltura. I tant. Jo, quan parla bé, passa que a vegades se li escapa, es bota el freno perquè parla molt ràpid i se come síl·labes. Però això em passa a mi també. I perquè fa temps que no... I a mi també. I perquè em falta molt rodatge. Li falta rodatge de saber que estem gravant. Bueno, però tot és... Quan parla normal, bé. Però quan estem aquí... Tot és practicar, assajar. I que no són professionals. I la R és la vocal la consonant més difícil d'arreglar. No. La R. És la més viciada, Sí. No, perquè necessites... És un múscul. Necessites que la llengua... Sí, però saps què vaig tenir que fer jo? Que vaig acabar empatxant. No menjo gelats per culpa d'això. La meva logopeda em va dir que mengés gelats, però saps les terrines de gelats? Les terrines? Sí. Saps quan agafes un gelat? La bola. La bola aquesta. Van comprar això. L'escarte d'or. I jo me'l fotia a la boca i tenia que fer el moviment de... amb a L. O sigui que... Perdoneu, però m'imagino el DAC amb allò del cartedor que estira amb la bola... No, et torno a dir, et dic una cosa, vaig acabar empatxat de gelat. No m'agrada gelat. Et vas arreglar la R, però et vas fer diabètic, no? No, jo sempre dic que si em faig diabètic moriré feliç. Vale. Sí, això m'ho he dit, soc un... És la muerte más dulce. Sí. La del diabètic. Però és això, que jo gràcies al gelat... sé dir la R, però el gelat no el puc ni veure ja. No menjo gelat. Vas quedar empatxat. Sí. Bueno, però està bé, perquè quan anem als restaurants, els seus gelats me'l menjo jo. Molt bé. Mira que llest. És una nòvia perfecta. Va ser molt bo. Sí, quan es foten com es diu? Lo del Doraemon, el dorayaki, amb el gelat, i jo no vull gelat. I se'l foten. Sí, perquè demanem dorayaki, sempre ve el pastisset de melmelada del Doraemon, amb un japonès, te'l posen amb una bola de gelat. I ell la bola no la vol, però me la menjo jo. Claro. I deia, pastisset de melmelada amb 2 gelats. Oh, que bonya vida! Sí, pues això, jo vaig aprendre això amb la R. Bueno, pues mira. Vale, los referentes, me has dicho, del tema de las voces. Referencia. Pero claro, yo quiero saber teatro, direcció, referentes. Mójate un poquito más, va. Bueno, a mi m'agrada molt com dirigeix el César Martínez. César Martínez. Com a director, vale. És molt... I el Quim Roca. No el coneixem, el César. El Quim tampoc el coneixem. Vull dir, no els he conegut en persona, no hem tingut el plaer. Hi ha després molts directors boníssims, Però aquests dos especialment m'agrada molt perquè, no sé, potser em sento més identificat, no? Cadascú se sent identificat amb una persona o amb una altra. Com cuiden les coses, com... molt pulcres, molt... Jo tinc entès que són dos directors que treballen molt diferent l'un de l'altre, justament, aquests dos. Sí, però el César és molt... El César ha sigut tècnic, ajustat, ha sigut de tot. Que coneix tot el camí, no? Coneix tot el sistema. Sí, el camí, tot el camí per arribar a ser... El Quim és molt de teatre. Vale.
És més com tu, Quim, poder. Sí, però també jo sóc com... La meva mare és danesa, Ah, sí? i els danesos són molt perfeccionistes i molt quadriculats. Jo he heredat una mica aquesta cosa de fer les coses molt perfectes, Ostres. molt ordenades. M'agrada molt l'ordre, saps? I dels dos m'interessen coses, no? Són com referents, perquè jo he treballat bastant amb ells i m'agrada la seva forma de treballar. Vale. I aleshores, quan jo dirigeixo, no és que pensi vull ser com ells, no? Però sí que són una mica Que com treballa el referents. material és la forma que tu consideres més correcta, no? De fer-ho bé. I la teva mare és danesa? No ho sabia, És això. danesa, la Ui, quin mare, nom sí. tens tu de segon? Jensen. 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 Sí. Ostres. Sí. No ho desconeixia completament, que és primícia. bastant complicat, perquè Jensen. cada vegada que he de signar alguna cosa a la ISG, sempre el director. Jensen, amb una S, amb una N, amb una J, amb una H, saps? Bueno, sempre. la H poder- És com la típica pregunta. Tu saps parlar danès, no? Bueno, clar, depèn. Tu, la teva mare és danesa, però no sé si a casa parlava danès. Molt poquet. Ah, no, vale. I per què no? I saps sempre... És la una mateixa- pregunta que jo Són també típiques faria. preguntes. Per exemple, també ets actor de doblatge, fes-me una veu, no? Ui, I, clar, sempre, fes-me una veu. Però si tu de seguida estàs fent de les veus... Canta no? una cançó, no? Bueno, això ja sol solem anar a veure, no? Però, hombre, vinga, Dac, dispara la següent, la 4. sabent que has fet anuncis, recordes algun? O sigui, bueno, alguns... Me'n recordo el MediaMarkt, jo no soy tonto. Quan el Brau se'n anava de vacances... A la tele? Clar, s'havien de fer moltes cunyes que ell no podia fer perquè estava de vacances. Anda. I les feia jo. Ah, però a la tele no. Durant bastant temps, A la ràdio, entenc. A la ràdio. Ah, a la ràdio. A la tele, coses de Salvat, la psicología... Salvat! Sí. Ostres, Comprende la t'imagines? psicología. Allò era- Garantía Salvat. Garantia Sí, Salvat, com mola. Primera entrega Freud, por solo 1,99 euros. Garantía Salvat. També el Bibi-Bizac, aquests jocs de... Bibi-Bizac. Eres tu, el En Bibi-Bizac? català, sí. Hòstia, però la voz del Bibi-Bizac no. Sí, la veu quan... La veu de Bibi-Bizac? No, sí, no, aquest no. Aquest Ah, no, vale, no. vale. La veu en català de l'Espot. Ostres. Sí, jo què sé. Ara tindria que buscar... Bizac em sembla que era el robot Emilio. Sí. Robot Emilio, no sé què, no sé quants. Ulo, hòstia. I després, jo què sé, més cosetes. No masses. Pare, m'has demanat una cervesa i et porta el robot Emilio allà. Saps? En plan, hòstia. No massa, desafortunadament, m'agradaria fer més, però bueno. Bueno, Oh, ja, hi ha pastarrufa també, sí. Allà hi ha Es pastarrufa. cobra bé, es cobra bé. Ahir estava al supermercat i vaig veure un snat, no? Que són com unes Els cosetes. snats són els fuets petits. O no sé, vols alguna cosa per picar? Que sigui no sé què he fet al forn? Snat, aquest també el vaig fer. Porta'm qualsevol cosa per picar. Qualsevol cosa que sigui molt bona, amb ingredients naturals, fet al forn, i prou. Tu no vols qualsevol cosa. Tu que vols és gustós, és bo, és nats. Ah, coi. És que vaig veure allà al supermercat aquesta l'anunci. història. Snat. Sona com sonido de pingu. Snap, snap. No ho sento, tenia que dir. Vinga, va. Aleshores, la cinquena, tira. que Bueno, després quina de les teves feines t'han marcat més? O sigui, Totes. totes. Oh, Maco. que maco. No, és veritat. Tot. Tot m'agrada. Em sento molt afortunat de dedicar-me a doblar, a cantar, a fer el que m'agrada de veritat. Sí, I no, poder viure d'això. Perquè llavors no ho prens com una feina. És Clar. meravellós. Dirigir sí que ho sento com una feina, Sí. perquè és molt cansat. Ajustes també? Sí, Ajustes tu, sí. Sempre que puc, sí. No, clar. M'agrada, no? A començar a les 8 del matí, 8:15, i acabar a les 8:15 de la nit, 12 hores, és esgotador, perquè has d'estar molt pendent, molt concentrat. Dirigir és molt cansat, Ja. però a mi m'agrada, molt. Ara estic dirigint una sèrie, no sé si es pot dir la sèrie que estic dirigint. Sí, no la Home, veig. jo aquí tinc una llista de coses que has dirigit. Ho dic per si no vols fer spoiler i no et fotin a la presó. Però com no dirigeixo tots els dies, saps? vale. M'ho prenc amb molta més energia i, bueno, sempre m'agrada molt dirigir. Això sí que ho trobo com una feina, Clar. però doblar no ho trobo com una feina. Vas allà, fas els takes, tu passes bé, estic content, és molt creatiu, cantar... Em poso molt nerviós abans de sortir a cantar perquè és molt Encara tens aquell- sí, molta responsabilitat. Ostres. Cantar líric, Ja. cantar líric és molt difícil, és high level, vull dir, està perfecte, les notes que no se t'escapin, és complicat, però estic molt content de poder-me dedicar a el que m'agrada. En aquí de direcció sí que jo he vist sèries. Alguna d'aquestes les he vist jo. Per exemple, aquí tinc d'Apple TV
la de Silo. Sí, jo vaig començar a dirigir fa com uns 4 anys Pues i mira. la majoria de coses que he fet són d'Apple TV. Doncs mira, aquí tinc jo aquesta de Silo, Sí, los boníssimes. després tens Madagascar, Pequeños Salvajes... Bueno, això no és d'Apple TV, No, això això era no. I Amistades Peligrosas. DreamWorks. Amistades Peligrosas de Netflix. Això és Netflix, anava a Sí, dir-te. una pel·lícula que va estar al I top 1. Ah, sí? Sí. Ostres, i després aquí hi ha una pel·lícula d'animació que la vaig llegir inclús en català, però també porta Sí. la direcció artística en aquí. Sí, bueno, que va és ser l'última que hem fet. La primera pel·li que vaig dirigir en català. És la primera que has fet en Sí. català? La primera i única, vale. Tampoc m'agrada molt dirigir en català perquè és més complicat Vale. i sóc molt responsable, però en castellà prefereixo Que és la perquè és una llengua que domino més. Que la cançó és la d'Ava i la seva banda. Ava i la seva banda és una pel·li de cine que van posar ara als cinemes, fa res, està encara. als cinemes de Catalunya Hosti. i que és molt maca i que he tingut uns actors que canten increïbles. Que això és molt difícil trobar actors i que cantin. Ja. A Madagascar va ser complicat, però al final va quedar increïble. Vas poder trobar actors que cantaven Sí. o vau trobar un match entre el cantant i l'actor? A vegades es fa un match, Claro, perquè si no, no ho fas. la veu no... L'actor no està al nivell aquell per cantar. Clar. Tot marca la vida, no? Tot marca, exacte. Aleshores, la següent pregunta, que és la Espera, sisena... pregunta-la. Espera, que vull mirar si la sisena pregunta va relacionada amb alguna que tinguin aquí. No, és la de després. Vale. La sisena pregunta, vinga, vamos a tocar la xitxa perquè la gent està dient aquí, tenim el Quique, que fa temps i temps que volíem que vinguessis, però no estaves tampoc de massa humor, i crec que aquí va ser el detonant de que volguessis interessar-te en venir a que t'entrevistessin a la nit friki, per lo que ens consta, Sí. i el que hem parlat amb tu. Però és, la pregunta, al tanto que disparo, Ai. què vas sentir quan et van trucar per doblar el Son Gohan a la pel·lícula de l'explosió del Puny del Drac? La pel·lícula aquesta és la pel·lícula que es va fer a l'any 90 i pico, però que es va doblar al febrer del 2023 a SIC, vale, dirigida pel Tito Trifol, i que només està per Selectavision amb home video, que és aquella del Son Gohan que tornava a vestir-se de gran Saiyaman, i la vas Doncs fer fa un Bagori, parell d'anys. molta felicitat. Molta felicitat. Perquè... quan fa que vaig començar a doblar el Son Gohan? Fa 25 anys? A l'any 20? L'any 95. 95. 95. Del sí, 95 vas començar a fer el Son Imagina, Gohan. 30 anys, Sí, clar. no? El 95 ara ha fet 31 anys, sí. Abans, quan em van cridar a Tramuntana, als estudis de Tramuntana, per doblar el Son Gohan, Que és una de les preguntes que va vinculada a que aquesta. jo ja, abans de dedicar-me a això, ja veia Bola de Drac. Tu ja el veies, el Clar, Bola. perquè abans del 89 ja feien Bola de Drac, Sí. no? sí, En català va ser aquell any. 90, Jo me'n recordo que 90. tornava al col·legi i veia Bola de Drac. Era increïble. I quan em van cridar per fer Bola de Drac, ostres... Qui dirigia aleshores? El Vicenç. El Vicenç Manel Domènech, el follet Vicenç Tortuga, Domènech, eh? Sí. I què tal? Increïble aquell actor, aquell senyor, era increïble. I quan vaig començar a doblar, me'n recordo perfectament de la imatge fotogràfica d'entrar en aquella nau industrial que tenia una sala de doblatge allà i estar a l'atril amb el Vicenç i doblar el Son Gohan. Va ser increïble. Va ser fantàstic. És emotiu. M'emocionaré i tot, eh? No, home, no cal. Però va I lligat... aleshores, quan vaig tornar a fer-ho, després de fer-ho molts anys i tal... Vas fer-ho en el... Perdona, que el 95 vas començar a fer el Z, Exacte. vas fer el GT, El GT... l'any 99-2000, va ser Sí. por ahí. Després van haver-hi el Zetakai, Sí. que van fer el Zetakai, vas tornar a fer el Son Gohan a partir del moment que et toca, que és quan ja es transforma en modo definitiu, amb aquella Exacte. roba ben parida i tal. Exacte, Ai, és exacte. molt heavy, eh? Sí. I Sempre- després ha hagut el peron de les pel·lícules i ara, altre cop, el 2025, has tornat a fer-lo amb Dragon Ball Super. Sí, però això de les pel·lícules que deies tu, de SIC... Jo deia les de SIC, sí, perquè vas començar el va ser abans del Super. Abans del Super. Bueno, però m'encanta. I a més l'estil com L'estil antic, no? Sí. Que et vam dir, De les Quique, pel·lis. i vam dir el Marc també, Quique, Sí. no hi ha cap fotograma lleig. Sí. Tu poses pausa en qualsevol moment i no hi ha un fotograma mal dibuixat. És curiós això, Uau, aquí, no? uau. Era meravellós, aquell color, aquella estètica. I me'n recordo ara que em feia el Super, no?, amb el Marc Zani, amb el Son Goku, amb el pare. Para! No? Sempre dir, para! Doncs quan estava allà deia, hòstia, Marc, que bé m'ho passo. Que bé m'ho passo, no? Clar, I ara Marc em deia, m'ho diu moltíssims actors, no? Com estan disfrutant fent això. Bueno, perquè també saps que ja després d'això actualment no hi ha res més dibuixat per Ja. doblar.
Ja. Està com aquí, acabau. I me'n recordo l'últim dia amb el Marc, que va ser... Qui em va dir el Marc? Ets l'últim convocat. Ah, sí? Sí. I jo vaig dir, quina pena. Ens vam quedar els dos, que vam sortir de l'estudi així amb el cap baix, tristos. Ens remuntem al 12 de novembre del 2025. Va ser això. Jo he de dir que també el Quique hem tingut la faseta del súper, perquè a bola de ratzeta, al Quique li va tocar un Son Gohan lluitador, que cridava... Va ser molt raro. I ara i hem tingut ara el Quique, la versió del Son Gohan més amable, que no la va tenir ell. Més cateta. Més amable. L'han fet cateto. Més amable i més adorable. O no? Hòstia, no. Em nego. És una... A veure, el Son Gohan s'ha de lluitar i, evidentment, pues és més familiar i tal. Jo no puc dir cateto del Son Gohan, ho sento. No, l'estimo massa per dir-li cateto. Però és molt cateto. Ara l'han fet, com en Goku també l'han fet més infantil. No. Jo aquí tindrem una discussió. No cal, més intel·lectual. Sí, no? Més gran savi. I menys perdulari. Vinga. Bueno. Aleshores vas sentir felicitat quan ho vas fer. Molta felicitat. I jo volíem també preguntar, que ja ho has dit tu, què vas sentir quan et van trucar per primer cop, no? I ara és fan de Bola de Drac i a sobre ara fas el Son Gohan. Em anaves a preguntar el que t'he contestat abans, no? Clar, el primer cop. El primer cop. Això va ser increïble, no? O sigui, una cosa que ja he vist de nen i que després em convoquin per fer aquell personatge, uau! I a més, fas el relleu a la Rosel de Bo amb qui dius que tens molt bona relació. Molt bona relació. En plan, toma, sí. el testimoni, no? En plan, toma. Jo recordo l'hòstia, Clar. L'hòstia no sabeu, l'hòstia. Vull dir, el típic que tu estàs veient Bola de Drac, claro, perquè feies per la nit, i el canvi. Claro, que me'n recordo de l'hòstia. Sí. Va ser que està la Rosel de Bo fent de... I de sobte apareix el Son Gohan diferent, amb una veu diferent. Aquest entrenament no s'acaba mai. Si no ens afanyem no estaré preparat a temps. Veig que arribo just a temps. Tinc la intenció d'enviar-te a l'infern. Aquella veu, he vingut a liquidar-te, monstre! Dius, Uau, què ha passat? on està la veu del gran guerrer del vent? Sí, la guerra del vent de la de Bo. El gran guerrer del vent, on està aquella veu? Sí. Han canviat, és que en Son Gohan s'ha fet gran, ara, tio. Ara és el gran Saiyaman. Sí. Ara és el gran Saiyaman. Però clar, és que és tremendo allò. Bueno, doncs seguim amb les preguntetes. En aquí tinc... Ui, la risa. Sortim una miqueta del món del doblatge. Sí. Seguim amb el tema de la tele, la faràndula i de més. Sí. Ens consta, perquè ens ho has explicat tu també, que has sortit en algun que altre programa de televisió com a concursant. Ai, sí. Això... Va haver una època amb 18 anys, Tenies 18 anys? Sí, més o menys. Que em va donar per anar als concursos de la tele. Pre-Turquia tot, això? No, abans de Turquia. Els que tenia un cabell així jo en aquella època. I em va donar per anar als concursos de la tele, no? Sí. I jo pensava, no em cridaran, però realment els concursos de la tele necessiten concursants. Claro. No et pensis tu que hi ha molta Gente gent... variopinta. No pensis tu que hi ha molta gent que vol anar-hi, No? No està tan obert el càsting. No, vull dir que és fàcil. Clar. És fàcil. En canvi veus l'Operació Triunfo, aquelles cues interminables... Bueno, perquè cantants hi ha molts i molts cantants bons. Ja. Sí. Aquí tenim cosetes apuntades nosaltres. Sí, les dius tu o te les dic jo? Bueno, ja te les dic jo. Vinga, va. Vaig començar, em va donar per anar a concursos de la tele. El primer crec que va ser No te rías que és peor. Mític. Que sortia el Barragán, el Marianico Corta, el Pedro Reyes. El Pedro Reyes. Ese era Dios. Aquel andaluz que explicaba los chistes así con acento así de Sevilla. Con barba, sí. Con barbita muy elegante. I bueno, i aleshores no vaig riure. Ah, tu anaves a concursant? Sí, no podia riure. Hauria de ser allà i començaven a fer xistes i jo seriós. No podia riure. Amb una noia al costat, que no me'n recordo com era aquella noia, però no podíem... I aleshores jo deia, com ho faig això? Perquè jo tinc un riure fàcil. Sí. I aleshores saps què vaig fer? Em vaig posar guenyo. Així. No, bueno, una espècie de guenyo que veia borrós, tot ho veia borrós. No sé què vaig fer. La que tàctica! Això no es veia a la tele. Sí. Perquè la càmera estava aquí al meu costat, no estava davant de mi. Vale. I aleshores jo vaig fer una cosa així per no veure el xiste, a l'acudit, el senyor, el còmic, i no vaig riure. Però hi havia... Espera. M'imagino el Barragán. ¿Qué le pasa a este muchacho que está ¿Qué le pasa a este muchacho con esos ojos? ¿Qué pasa? Comprende. Pues jo estic... Molt simpàtics tots, Sí, recordo que eren molt Des d'aquí simpàtics. jo vull donar una forta abraçada i una salutació al Josep Maria Rubio, que és el Barragán, El meu veí. el seu veí, a més a més. Jo també vull donar una forta abraçada. Una abraçada al Barragán. Jo el que t'anava a dir. Jo ara, hòstia, a veure, era el rotllo aquest que tu expliques, era que tu, el concursant, et feia riure i tu feies riure el... No!
Tu no podies riure. No, però que tu després tenies que fer riure a l'altra persona. Ah, no? és veritat. Sí, era així. És veritat, sí. Tu a la noia havies Sí, de fer riure. sí. No O vaig els- estar o- massa graciós perquè no va riure. No. Bueno, però és igual, no, era... També feia guenyo, ja està. També la noia es va posar guenyes. Suposo. Ah, vale, sí. O vas posar que YouTube podia ser rigut, ella. Sí. En Sí, plan, és veritat, això no me'n recordava, veus? Saps què passa amb No té res és peor? Sí. Que els nens de l'època ho tenien que veure o les èpoques festives o no, perquè tenies que anar a l'escola. Era al migdia, oi? Era Sí, migdia sí, i Abans del tu- telediario. no sé si després. No, després, crec Després? que era, sí, no et donava Donaven les temps. males notícies al Era- telediario era- i després per riure una Juraria miqueta. que era després dels fruitis. No, era cada dia, era amb el telediari, després, Ho he dit que tu malament. te tenies que anar, i després feien el cristal. Ui, Ai, El el culebrón. cristal, mi vida eres tu. El cristal. Sí. vinga. Bueno, Sigue, vas programes. Ah, bueno, després vaig anar a Madrid la ruleta de la fortuna. Que em sembla que el presentava el mateix que està ara. No, home, no, no pot ser l'altre, no. el senyor aquell que feia pel·lícules... Un morenazo així. No, El d'ara és molt nou, No. això... No. No ho presenta un tio que està allà, que té uns 50 llargs? No, però aquell Fa no, 30 que encara en no. tenia 15. Fa 20, No, aquell No, jo- és la meva edat. Però a més és la ruleta de la fortuna. Sí. No la ruleta de la suerte, que és No, el que no. hi ha ara. Era la primera, la Sí, ruleta de la fortuna. Que no tenia Ja cap me'n edat. recordo de Giraven res. les caselles. Sí. Qué pena que no fueran 100.000, pero bueno, Joaquín, 90.000 puntos no está nada mal. Hola! No, que feien la... Sí, És però el que feia així amb la... Sí, és Igual el- que ara, no? Però es diu la ruleta de la suerte. Era el- I la Paloma, aquella Vale. noia que clica, que no Vale. sé si es diu Paloma... Ara fa aquella, tic-tic amb el dit. Apreten i li És canvien. veritat. I balla, Sí, i balla. giraven allò. Sí. Bueno, sí. Era brutal. Jo recordo el Fernando Esteso presentar aquí. Chupando un empezón a l'altre? No, No és d'eso. però no era- aquell home va presentar-ho. No era l'Esteso. Perquè jo recordo dir, ui, aquest home Sí, és el de les l'Esteso. pel·les. Bueno. I després també a l'amor a primera vista. Ui! Ostres, Mira, que surt la sintonia aquí. Amb la Montse Guallar i l'Àlex Casal. Que Casanova. guapa que és la Montse Guallar. Sí. hòstia, ara m'he recordat de Lluna. Molt simpàtics, també. Jo me'n recordo com persona que no coneixia aquest món, ni també vaig parlar amb el de la Trinca, el d'ells? No Terres és peor, El Mainat. El Mainat. el Mainat. Vaig parlar amb ell, supersimpàtic. Vaig parlar amb el que presentava, que era el Jordi Estadella. Sí. Tothom supersimpàtics, molt agradables, en tots els Ostres, concursos. que guai. Ostres, jo, l'amor a primera vista, jo vull preguntar-te una cosa. Jo també tinc preguntes, Vas arribar a anar Jo també tinc al preguntes. Tibidabo, al túnel del terror? No. Era com, quan jo era petit era com del pal, uau, se'n van al Vaig tenir, Tibidabo. vaig tenir una mica de mala sort, perquè hi havia... Érem 3 nois i 3 noies. 2 noies em van escollir a mi. Vale? I jo justament vaig escollir la que no em va escollir. Amb la qual no vam fer maig. No va haver-hi... Però vaig guanyar una moto. Vas Oh, guanyar una moto? Sí, però fixa't tu. Aviam. Em vaig guanyar una moto. Sí? Una moto era... Una Vespino, Quan val una poder. moto? 2.000 euros? Sí. Tipo Vespino. Bueno, una sencilla, sí. Sí, 2.000 euros. Sí. Doncs la noia li va tocar una càmera de vídeo. Que era més cara que la moto, no? En aquell moment, això que fem amb el mòbil en un moment, Sí. això, la càmera de vídeo valia com una moto. Sí. I jo vaig canviar la moto per la càmera de vídeo. oh, Li vas dir amb ella? Te la canvio? Sí, vam quedar i vam canviar el premi. Sí. Perquè jo ja tenia moto, Et va veure aquell tenia una, i va dir, una aquest Vespa. amb la moto s'estimbarà. Em sembla que tenia una Vespa o no sé què i vam canviar bueno, el premi. M'ho estic imaginant. Sí, però no anava guenyo, Tu amb la moto, amb aquest ull així, l'altre així, en plan... bueno, et veig, està eh? bé. Hòstia, que grande. I vas sortir d'allà només amb la càmera de vídeo i punto. I alguna cosa més, em sembla. Vas però no jugar me'n aquell recordo. joc de... Espera, pots recrear-lo? Aquell joc que sortia les 9 caselles i deia dreta, esquerra, para, amunt, dispara! I disparaven, ho fèieu allò? No me'n Aquí recordo. no me'n recordo si sortia cada Això programa. era Lluna de Mel, No, home, no, això era a l'amor a primera vista. que és que van fotre... I no sé si la gent que ens està veient se'n recorda d'això. Els que siguin més boomers, Som molt jovenets. segur que sí. Som molt jovenets. Bueno, puc intentar buscar un tros i penjar-lo. Pues ja ho veurem. Aviam. A veure si ho trobem. Bueno, doncs ja està. Jo tinc una pregunta també, una molt interessant, que Sí. hi ha un personatge ara molt famós que també va anar a molts concursos i es diu Santiago Segura. Tu vas coincidir amb el Santiago Segura. El Santiago Segura va fer el mateix. Va fer el mateix Va començar a fer concursos i d'allà Sí, sí. va tenir més sort. Bueno, promocionava les seves coses. Vull dir, És molt, pel·lícules molt i tal. intel·ligent, no? I molt... Otra cosa no, però Molt- màrqueting el tio... Sap molt. Sí, sí. Ojo, i va començar que tenia 15 anys, va sortir un programa de televisió parlant de còmics.
Ojo, Bueno, mira, com l'Òscar Valiente que parlava d'animes a TV3. l'Òscar Valiente Va conèixer aquest, va conèixer El aquest. 33, claro. Hombre, ja mirem Els l'editorial. contactes són superimportants Clar. en el món artístic, Sí, no? sí. A l'escola de teatre els ensenyen quina és la piràmide de l'èxit. El primer és els contactes. Claro. El segon és treballar. Els piramidals, clar, és això. I la tercera part és el talent. Sí, perquè tu abans has dit que eres molt amic del Roger Dabó i això dels contactes jo m'agradaria picar per aquí. Algun dia convidat a dinar i a sopar i parlar d'aquest tema. Perquè em consta que és una dona que no vol ser entrevistada. Però bueno, tot és ensenyar-li És que hi ha gent que no li agrada. Tenir el gran Sayamant, No li de veritat, agrada. aquí. Sí. Perdó, el gran guerrer del vent. Doncs estaria molt bé la Roser aquí. Sí, només em falta aquesta És signatura. molt agradable i molt interessant. Una La dona molt signatura, no? interessant. L'entrevista aquí, Sí, home. però a mi em falta només... Jo li poso, si vol, la borro. Allò, Sí, sí. borrosa. Mira, quan la vegi, li El diré. casco de Gran Guerra del Que li Vent. posem el cas de Gran Guerrer del Vent Ja i que està. no se li vegi la cara, si Mira, no vol. t'hi pots dir, Si això. tinc que aconseguir el casc, el faig fent 3D, m'és igual. Jo ja l'animaré. Roser, si veus això, estàs super convocada amb les condicions que tu vulguis. Sí, sí. Inclús si vols el casco del Queroro. Et La tapem cara a també. la cara perquè no se't vegi a cap lloc. T'ho prometo. Estàs convidada, t'esperem. Ja? Sí, ja. Ximpom. Hombre, por favor, és màgia pura. Bueno, algun programa més has anat, a part d'Amor a primera vista, que m'ha deixat tope de loco, això? Amor a primera vista, no te rías que és peor. 3x4? I no. Jo vaig fer... Hi havia un que es deia Sinvergüenza, Ostres, aquesta... però aquest no vaig arribar a anar-hi. Bueno, ja està. Se'm va acabar en aquell moment les ganes d'anar a concursos. Si vas anar a Scavengers i em faig un monument. Vale. Mestre, jo vull anar al gra perquè ens queden pocs minuts. Vinga, va. I vull fer un petit repàs perquè el tema de direcció musical i teatre no ho hem tocat. I jo volia dir coses que he vist aquí que has fet i si me'n deixo alguna, doncs també que m'ho comentis. Segons això... Saps tu més de mi que jo mateix. Poder he buscat informació. Sí. Però abans, al principi del programa... Perdona, perquè em vaig passar un vídeo que hi ha a YouTube Sí. de totes les coses que he fet. Sí, per això està vaig flipar, dic... sí, això, i això, saps? És el vídeo del record desbloquejat tota l'estona, cada cop que veus un pom. Però hem parat al principi, que ho has comentat tu, te diré això més tard, ho parlarem. A l'opening i ending de Slam Dunk. Sí. Per què? Si el Marc ja el va cantar, el vas tornar a cantar tu a la mateixa. Doncs no ho És sé. el que no entenc. Doncs no ho sé. Tu ho saps. No ho sé, no No ho tinc ni idea. saps. No tinc ni idea. De fet, a la teva festa, Sí, a al la nit Fem friki, sí. me'n recordo que hi havia gent que unes noies cantaven. Jamaica Music i els Aventura per I Japó. quan van cantar aquesta cançó, ostres! I jo vaig pensar, jo vull pujar a l'escenari i cantar-la, no? Perquè, clar, jo sóc el que va cantar aquesta cançó també, no? T'imagines allà? Perquè m'agrada molt, no? Avui és un dia molt radiant, no? És aquesta, És aquell dia tan radiant. de l'opening. Començo a Em va córrer. costar moltíssim cantar aquesta cançó. Per Sí? què? Perquè en els registres de l'home, de veu, tenim el baix, el baríton, que és la veu mitjana, la veu més habitual, el tenor, que sóc jo, una veu aguda, i després hi ha una encara més aguda, que la corda vocal és més petitona, que es diu contratenor. I aquesta cançó la va cantar un contratenor. I tu ahí, una veu claro. superaguda. Avui és un dia... I clar, tenia que pujar moltíssim. I em va costar molt, molt, molt cantar aquesta cançó. Estic boig per tu, vull cridar t'estimo, sense dubtes que el futur sigui millor. Després la vaig sentir i vaig pensar, no ha quedat tan malament. No ha quedat tan malament. Però no era el meu registre. Era un registre superagut. Ni el teu ni el del Marc Zani. No, Perquè però el és- Marc Zani el que feia era cantar-la una octava més baix. No, per huevos. En comptes de... Que és huevos. que si no era impossible. Clar, És clar, baríton. És baríton, que és veu normal. Sí, com tu. Sí, jo sóc baríton? Sí. Ah, Jo soc baríton. No és que parles allà? Jo soc baríton. Perdó, I jo parlo perdó. aquí. Jo soc tenor. que no m'imites, eh? No t'imito. Però que no m'imites, eh? Veus? Parles allà en el to mitjà. Però jo és que sóc bastant Bueno, però tu pallasso puges... en aquest sentit i però- faig moltes imitacions. Perquè puges. No. I tu què ets? Jo no dic res, a mi em Jo no deixeu dic en res, pau. tu ets tenor. Tenor? Jo no dic res, veus? Allà està, Ja allà. que és tenor. Ah, Ostres. Tenor i baríton. T'he ganat, t'he ganat. Ganeu. Dos tenores contra un baríton, tu. Mira, què et sembla? Ens falta un baix, Un ara. paricel d'estos. Lluc un contra tenor. tenor. No et veig cantant Slam Dunk, eh? No cantaria bastant, jo t'ho dic jo. No, perquè a ell li costaria molt també com a mi. Sí? Saps? Clar. Jo sóc baríton. Mira, Baríton, La respiració- Veu mitjana. Jo la mitjana. Mira, la 9, No, yo quan estoy més gordo. gran... Yo estoy gordo, no se me nota. Pero una nou...
Però si això et fes així... No la tiene como la Peter 9, quan Griffin. més gran és la 9, Sí. més corda vocal sosté. Yo tenía una otra teoría. Cuando más grande la 9 es más de esto, pero claro, yo como que tinc papada no se'n veu. Això no és veritat. No? Mira, la 9, quan més gran, Ja la deixa corda, més- ja deixa més la tranquil. corda vocal és més gran. Vale. Si tu veus un tio al Gustems, un tio de... No hi he vist mai la 9, en el al Gustems. Buixaderes, la 9 és més gran, però són veus de greu. Género. No, L'Alfonso Vallès. El Vallès. Ostres, Alfonso. Jo sóc horrible pels noms, m'oblido dels noms. El Vallès segurament té una 9 molt gran, perquè té una veu molt greu, saps? Hòstia. Bueno, No, Magori baríton. Magori baríton, m'ha fet gràcia. No, com que, és que el Marc Zani ens va dir, ell et pot dir quin tipus de corda Sí, i tal, sí. com Jo quan faig un repartiment, primer em fixo una miqueta amb qui... Baríton 1, baríton 2, Sí, tenor 4... no. Sí, quin tipus de veu té? Ah? Per imitar el màxim a l'original. bueno, està bé. Mira, aquest és un baríton. Bueno, però a vegades no poses un baríton pel tenor, no passa res. Vale. Normalment. És una octava només, No, això. però també això ho tinc en compte, no? Vale. Sí. Vale, bueno, està bé. Jo vull reivindicar el segon opening de Slam Dunk, que ningú el recorda o no el fa recordar, que és molt xulo i possiblement el primer que vam escoltar era el Marzani i el segon eres tu cantant el segon opening, que era meravellós. Segon opening, I claro. mai el canta ningú i el vull recordar. Avançar i esperar no m'aturaran. Viure i viu sense por, un sol dia ho és tot. Era maquíssim. Moltes gràcies. Sí, Després hi havia l'ending, que em trobo aquí, Sí. atrapat Però l'ending en ja la en gran tants. ciutat. L'amic Marcos de la Calle em va enviar uns vídeos Sí? de YouTube, perquè sap molt d'aquestes coses, Sí. em va enviar uns vídeos on sortien totes les cançons. Ostres. I les vaig sentir i dic, uau. Sí. Jo tinc un vídeo de Que fa Marcos de la Calle ho fa no? molt bé. Quants anys fa d'això? Pues fa... 20 o més. sé dir-te. Sí, molt. Més de 20, més de 20. A veure, 2005. 2000 res, 2005, 2006... No, I estem- fa de fa 20 anys ara. Sí. Això és veritat. Quan un comença a dir fa 20 anys, fa 30 anys... Ja ho sé. Ja fa 20 anys que treballa a la mateixa empresa, saps? En plan, ja fa gran un. Ja sé, la cançó... Ja tenim una edat, Sí, quan diem des de 20, luego, des de 30 luego. anys. La cançó de Slam Dunk era Avancen i I esperant... cada cop que dius no Slam Dunk, m'atures. es mor un jugador. de Slam bàsquet. Dunk. Cada cop que dius Slam Dunk es Jo mor un llegia jugador de de bàsquet. petit Slam Dunk. Sí, Slam com Dunk, la tu ets gran els que diu- esqueixada. Tu ets els que diu Dragon Ball? Dragon Ball, no, Dragon Dansa. Va. Que és la gran esqueixada o la gran esmaixada? Esmaixada, la gran encaixada, La gran encaixada. Mare meva. Vale. Quique, Digues. Enric, Magori. amic nostre, Amic. estàs disposat a creuar el més enllà de la nit friki? Estic disposat. Segur? Segur. Pensa que és un camí llarg i dur. No passa res. D'acord. Doncs endavant, cortineta. Ei, Vados, has vist això? A què us referiu exactament, senyor? El podcast friki que fan aquests humans del setè univers. Parla de la nit friki? Caram, senyor Xampa. No sabia que veieu contingut fet a altres universos. Sempre has de buscar-li la volta a tot per ridiculitzar-me, Vados? És vostè qui es contradiu constantment, senyor. Què vols dir? Doncs que amb la de programes que hi ha en aquest univers, em sorprèn que vostè prefereixi mirar-ne un del setè univers. Xxt, calla, que ara comença la millor part del programa. Ah, sí? I quina és, si es pot saber? Doncs el més enllà de la nit friki. Benvinguts en el més enllà de la nit friki. Gràcies, com sempre diem, a l'Estel Tort i al Jordi Pinada per haver-nos fet aquesta meravellosa cortineta de la Xampa i Ambados. Gran duo. De Xampa i Lavados, perdó. Quique, Digues. tens aquí Magori. el text preparat Molt bé. i explicarem. El primer teatrillo que farem serà del Son Gohan. És a dir, en Son Gohan ara s'ha tornat famós perquè ha fet una pel·lícula amb el senyor Satan, Sí. vale? I li ha agafat el gustillo això de fer programes de televisió. Sí. Aleshores, hem volgut buscar, com que està estudiant i és mig científic i de més, que li han donat un programa estil El món d'en Big Man. Te'n recordes el món d'en Big Man? I tant, Fa molts anys i tant. que el doblava el Farelo, hi havia Sí. l'Eva Lluc i de més. Que parlaven de coses científiques. Exacte, feien allà cosetes científiques per a canalla i el Dexter, que era el Jordi Dexter, Arroyo. sí. Meravellós. Doncs hem fet com si el Son Gohan tingués un programa estil El món d'en Big Man. Molt bé. I aleshores, pues,
tu mateix, el d'aquí jo callarem, i tu tens aquí el text per començar aquest més enllà. Espera, beure una miqueta d'aigua. Vinga. S'han de netejar les canyeries. Ha sonat una miqueta... Bueno, clar, perquè tenim cositat, hem de netejar. Clar. Vinga. Molt bé, som-hi. Hola a tothom, sóc en Song Wan, però després de l'èxit de la pel·lícula amb el senyor Satan, segur que em reconeixeu per ser el gran Sayaman. Bé, el que sigueu més boomers, potser em recordareu per ser el noi dels entrepans. Sabíeu que el personatge més longeu de la Terra és el senyor Popó? Té més de 1000 anys. No trobeu que es conserva força bé? Jo sóc en Song Wan. Benvinguts al món del perdulari. El món del perdulari. La Mariona, de Cabra del Camp, ens pregunta: per què quan en Son Goku es transformava en superguerrer tenia veu de senyora i quan parlava normal tenia veu d'home? Bona pregunta, Mariona. De petit el pare va rebre un cop al cap i sempre ha fet coses estranyes. Tan estranyes com el monstre Bu. Que, per cert, sabíeu que en Bu té dues maneres d'absorbir a les persones? Desprenent una part del seu cos en forma de xiclet gegant i absorbint-los amb ella. O convertint-los en llaminadures, llançant-los un raig amb l'antena que du sobre el cap i després menjant-se'ls. Ja ho veieu, el monstre Bu és tot un golafre. Així que, Mariona, espero que aquesta explicació t'hagi agradat. I ara us deixo, que la Pan em vol ensenyar la nova tècnica que ha pres avui amb el cor petit. Fins a la propera, amics! Buah, ha sido brutal esto, tío. Mare meva. És que has sortit i a la primera. Com ho fas? No sé, bueno, això és la professió. És màgia pura. Mare meva. T'ha agradat o què? Molt, molt, és com molt. seria... Molt. Això tinc moltes ganes de veure-ho. Una miqueta com el tomàtic, que li preguntaven una cosa i responia una altra. Clar, I aquí podeu posar música per sota. Això està tot fet ja. De volada. No l'has sentida? Sí? Home, ficarem la del món d'en Big Man. Vale, claro. Molt bé. Meravellós. És veritat, el Big Man. El món d'en Big Man. Perfecte. Tinc un altre, més enllà. Ah, sí? Sí, cuidado. Sí. Tinc aquí el de l'Ivankov. Hombre. Tanto, personatge de One Piece. Superdivertit. Emporio Ivankov. Superdivertit. Doncs aquí és fàcil. Aviam. Aquesta relació la vaig trobar perquè el Marc em va explicar una miqueta d'on venia aquest personatge. I em va dir que hi havia una entrevista on l'Ichiro explicava que s'havia, diguem, inspirat amb el Tim Curry en la pel·lícula de Rocky Horror History, si no m'equivoco es diu així la pel·lícula, on feia un personatge així com molt gòtic, ventina, bueno, horrorós, allò és tremendo. I Ivankov, quan el veus, té aquella cara, és veritat, és el Tim Curry. Que el Tim Curry, pels que sigueu així menys boomers, és un dels mayordoms que surt a Solvent Casa 2. I després també és el... demà ho diré, coi, el pallasso de la primera pel·lícula d'It. El Pennywise de la primera pel·lícula. Vale? Aleshores, vam estar buscant el Tim Curry, relació Ivankov, It, i vaig dir, tate, com que el Quique ha sortit a It, que abans ho hem dit, tu vas fer en la pel·lícula de Tim Curry el Bill, que és el nen, perquè no li donem en el take del pallasso Pennywise en el Quique, però amb la veu de l'Ivankov. I aquesta és la relació que l'hem trobat. I crec que el ben text... pensat, me'n recordo molt bé d'aquella escena, no? De la claveguera. Sí. I el pallasso allà. ¿Quieres un globo? De fet, l'altre dia vaig veure la pel·lícula. La nova? No, aquesta sí. La nova, sí. La nova, La de fa uns anys. La del que surt el Marc Gómez fent el Pennywise. Marc Gómez, sí. Brutal. Molt bé, molt bé. ¿Quieres un globo? Molt bé. Buah, és que... Sí. Ho sento i és meravellós, allò. Vale. Doncs aquí tens el pallasso Pennywise, però al tanto. El pallasso Pennywise ja no es diu Pennywise. Es diu Emporio Ivankov. I en Georgie, que és qui perd el barco de paper, l'SS Georgie, ja no es diu Georgie, es diu Ruffy. I aquí ho deixarem. Molt bé. Pots començar. Molt bé. Som-hi. Hola, Ruffy. Quin barco més maco. Vols que te'l torni? Sembles un nen maco. Deus tenir una pila d'amics. Vols un globo, Ruffy? Jo sóc l'Ivankov. Visca! La reina del regne de Kamabaka. Ivankov, et presento en Ruffy. Ruffy, et presento l'Ivankov. Jo no sóc un desconegut, oi que no? Una tempesta em va arrossegar aquí dins. A mi i a tota la meva colla de l'exèrcit revolucionari. Sents l'olor de circ, Ruffy? De cacauets? Cotó de sucre? Salsitxes i crispetes? És el que t'agrada més?
I amb mi! Perquè fan pop, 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 pop. Oh, no pots marxar sense el barco, que l'Usopp et matarà. Té, agafa'l. Agafa'l, Rufi. Vols un globus? Flotaràs aquí sota. Tots flotem aquí sota. Hòstia, mare que em va parir, tio. Un aplaudiment, però què és això, tio? Hòstia. Això és el més divertit, fer aquests personatges. És brutal. Personatges exagerats i tipejos. Però és brutal, això. Hauríeu riure molt amb One Piece aquella escena. Hem convertit una escena d'una pel·lícula que és una tragèdia, aquella escena, Sí. en una escena i... Vull dir, això s'ha de fer amb animació, vull dir, s'ha de fer l'Ivankov allà, donar-li el Ho bar. podríem fer, no? Hòstia, jo no tengo presupuesto ni calidad No. ni nada per A fer veure, necessitem patrocinadors per fer aquesta escena, sisplau. Senyors patrocinadors, patrocinin aquest espai. Que ho veu molta gent, Mare de Déu, senyor. Escolta'm, Quique, ha estat meravellós, això. Vull dir, un més enllà brutal. Vull dir, l'entrevista m'ha encantat, però aquí t'has coronat, Sí, sí. Jo crec que la gent ha fet l'entrevista tirat endavant perquè volien veure això. Bueno, Tal qual no t'ho sé. dic. Es fa el que es pot. No, m'ha encantat. Hi ha molt de carinyo. M'ha encantat. Gràcies. Escolta'm, ens passem d'hora. Sí. Ens passem d'hora, però bueno, ens ha encantat estar aquí amb tu. Estaríem una hora i mitja més. Però, primer de tot, tu has passat bé? M'ho he passat molt bé. Tornaries a la nit friki? I tant que tornaré. Recomanes que la gent vingui a la nit friki? Recomano que la gent vingui a la nit friki. M'encanta. Sí. Bueno, Sí, ja sí. en parlarem. I et vull dir una cosa. Digues. Moltes gràcies. Oh. Moltes gràcies per crear aquest espai de la nit friki. Moltes gràcies a vosaltres, perquè jo l'altre dia pensava, gràcies a la gent que ens segueix, que ens d'alguna manera admira aquestes sèries, està interessada en les veus i tal, la nostra feina té més sentit i ens sentim reconeguts, i això és molt important, perquè nosaltres treballem en la privacitat, però quan passen aquestes coses jo em sento molt feliç, com quan faig les signatures i ve la gent tota nerviosa i tal. Això és supermaco, no? O sigui, moltes gràcies, perquè gràcies a vosaltres i a vosaltres la nostra feina té encara més valor. Hòstia, doncs moltes I és gràcies. veritat, això és veritat. Gràcies, No sé si us ho havien dit, però... Sí que ens ho han dit, però dit així com ho has dit tu, Sí, com sí, que és veritat, és augmentes veritat. l'epicitat del moment, no? De dir, hòstia, joder, gràcies, de veritat, Quique. Agraïts nosaltres que cada cop que busquem un actor o actriu no puc dir que mai ens hagin dit que no, perquè, bueno, el que no és per privacitat seva, no per res més, però no perquè no els agradi el que fem, que és diferent. I ens encanta, joder, cada cop que hi hagi un convidat nou amb aquestes ganes i tots predisposats a fer un més enllà de la nit friki també, que a vegades hi ha gent que diu, no vull fer res, no vull cantar, no vull fer veuetes, no? Perquè això m'ho demana tothom. Però ens encanta, hombre. Encantat. I el teu temps, que ha estat una hora i pico aquí amb nosaltres, doncs... Ha passat volant. Ha passat volant, ha passat rapidíssim, tio. Hòstia, doncs res, Dag, alguna cosa més per dir? I si no... que el ditxo que volia reivindicar és l'Andang, que ara ho he dit bé. Gràcies. A segon opening. Ja està. I moltes gràcies, Quique. A tu, Dag. Per això. Ha estat un plaer. I vosaltres, cavernaris, ja ho sabeu, ens veiem el proper dia 1 amb un nou convidat, amb més, però no millor, perquè com diu a Wyoming, és impossible. Una abraçada, cavernaris. Adéu, adéu. Bon Nadal. Quin programa més interessant el d'avui, oi que sí, vados? Doncs li he de confessar que m'ha semblat bastant entretingut. Llàstima que s'hagi acabat. No pateixis per això. El mes que ve tornaran a publicar-ne un altre. Caram, doncs, que bé. I què vol que fem mentrestant? Buscar la manera de venjar-me del meu germà Virus. Podríem anar-lo a veure i dir-li que els podcasts del seu univers no valen res. Et sembla? Quina manera més estranya de venjar-se. Bé, agafis que marxem. I recordeu, ens veiem en el proper programa. Goku, corre endavant, sobre el núvol màgic mai no t'atraparan. Força, lluita i valor t'acompanyen. Goku, corre endavant, sobre el núvol màgic mai no t'atraparan. Força, lluita